Bon dia, què tal està la situació meteorològica? Bé, donada per pocs canvis en els pròxims dies, tot i que amb algunes matisacions. Després dels dies de pluja continuada que hem tingut al principi de setembre, tenim uns dies de més calma. Al munt de nuvolositat, avui encara, i encara amb un ruixat de caràcter dèbil a les comarques del nord, però en general hem de parlar d'una situació que vindrà caracteritzada dissabte per alguns ruixats i després del canvi de vent en superfície a ponent, que ens farà pujar les temperatures. Este és el repàs d'algunes de les xifres registrades des d'agost fins ara mateix de pluges acumulades. Com veuen, en molts observatoris, especialment de les comarques del sud, s'ha registrat vora un 80% del total anual. És el cas de Torrevieja, l'Observatori d'Aguas Nuevas, amb 125 litres acumulats des de l'inici de l'agost, ja porta un 78% del que és la seva pluja habitual normal. Altres casos de les comarques del sud tenien la situació molt semblant, amb pluges que pràcticament han acumulat més del 50% de la pluja anual. Respecte a la situació en el radar, hem de veure avui alguns nuclis ben actius situats enfront de les costes de Castelló que caldrà seguir al llarg de les pròximes hores. Encara queda inestabilitat a les comarques del nord com per a que puguen produir-se noves precipitacions, tot i que les últimes que s'han produït han sigut de caràcter dèbil, han afectat bàsicament les comarques del nord i hem tingut nuvolositat molt abundant. Això sí, ho podíem veure en aquestes imatges accelerades dels núvols que este matí travessaven la ciutat de València. Apenes han deixat alguna dècima, de fet, alguna gota molt puntual que hem pogut tindre en el cas de la ciutat de València i dècimes a les comarques del nord, tot i els núvols que acabaven tapant el cel a primeres hores del matí, però que després han anat escampant. Precipitació poc significativa i núvols abundants també un poc més al sud, tot i que amb més clarianes, com mostren aquestes imatges al Golf de València, concretament a Llaurí, imatges de Vicent Sabater, que ens mostrava eixa nuvolositat que podíem veure a primeres hores, com també a la platja de Gandia. Núvols ja més trencats, domini del sol i una miqueta de llevant. Quan més al nord hi ha hagut més nuvolositat i cap al sud el cel ha estat més ras. També hem tingut boires, com les que podíem veure avui al Pinós, imatge de Jeremías Amorós, i núvols molt abundants, com els comentàvem, cap al nord, amb els que ara veuran a la ciutat de Morella. Joana Mela ens enviava aquesta imatge a punt de ploure i amb quatre dècimes registrades fins al moment. De fet, aquesta situació de nuvolositat abundant anirà canviant cap a cel més ras. Teníem també altocúmuls a les comarques del sud. Ens han deixat aquesta espectacular imatge des del Campello, imatge de Carles Salinas. També al final d'aquest espai d'informació meteorològica en veurem d'altres d'aquests altocúmuls tan vistosos que hem pogut veure en l'eixida del sol en molts punts de la nostra geografia. A les imatges del Meteosat destaquem la inestabilitat afectant el nord-est peninsular entre les Illes Balears i Catalunya principalment, atents a aquests nuclis que estan enfront de Castelló. Algun d'ells podria acabar tocant encara el nostre territori. En les pròximes hores hem de parlar de possibilitat d'aquestes pluges de caràcter dèbil en general que puguen afectar la meitat nord fins a la matinada. Demà ja tornaríem al domini de l'estabilitat. Repàs de les mínimes. Han pujat respecte als valors d'ahir, però ja són fresques a les comarques de l'interior, tot i que les màximes s'han recuperat de nou i han quedat en valors d'estiu. Però veig en les mínimes com encara estan situades entre els 13 graus de Vistabella, l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa, dels 14 de Vilafranca i de Morella. 15 han registrat a Segorbe i 20 a Vinaròs o Castelló. Les mínimes més baixes a les comarques centrals estaven situades al voltant dels 15 graus d'Utiel o dels 17 de Xelva. A Xàtiva han registrat 18 al Alzira de Neu i la mínima ha baixat fins als 20 graus a Gandia i a València. I respecte a les comarques del sud, destacàvem entre les mínimes més baixes d'avui els 15 graus de la Vall d'Ebo a la Marina Alta o els 15 també de Villena. 18 han registrat al Coll, Deneu a la ciutat d'Alacant i el termòmetre baixava fins als 21 graus a Dénia i fins als 20 a Orihuela. El mapa isobàric previst per a demà al migdia, el que destaquem és la posició de les altes pressions, que es fan fortes, afecten tota la península ibèrica. De moment no hi ha grans novetats en la situació meteorològica en superfície. Hem de destacar el canvi de vent per als pròxims dies, especialment al cap de setmana. Canviarà ponent i això farà pujar les temperatures en l'àrea litoral, especialment del Golf de València, però fins a aquest moment encara tenim una certa inestabilitat, sobretot en les immediates hores, com per a fer parlar de possibilitat d'algun ruixat a les comarques de la meitat nord. De fet, el cel estarà ennuvolat cap a les comarques de l'interior. Avui podem esperar aquests ruixats en general de caràcter dèbil, afectant sobretot la meitat nord del territori, núvols més trencats cap al sud, vent fluix i variable en la mar, amb brises en les hores centrals del dia, temperatures diurnes sense grans canvis després que ahir pujaren, i demà hem de distingir entre la primera part del dia o les primeres hores amb un cel ben ennuvolat en el que és la meitat nord del territori, encara amb possibilitat d'algun ruixat, tot i que ja anirà amainant aquesta possibilitat, anirà desfent-se la possibilitat de ruixats, anirà aclarint, els núvols aniran
trencant-se de vesprada. A primeres hores també tindrem formació d'algunes boires en valls i fondalades, sobretot a les comarques de l'interior. I de vesprada farà més sol, tot i que encara quedaran núvols a la meitat nord, ja no creiem que puguen deixar precipitació. Temperatures que pugen una miqueta més per a quedar-se en els valors propis del setembre. I per als dies següents, la novetat vindrà caracteritzada dissabte per una situació un poc més inestable, que es farà parlar d'algun ruixat puntual a les comarques del nord, però també pot ser que a la zona de la Marina i la Safor podem parlar de possibilitat de núvols abundants que acaben deixant algun ruixat. I diumenge la situació canvia radicalment amb el canvi de vent a ponent, que es farà pujar les temperatures, especialment a l'àrea litoral del Golf de València, del nord d'Alacant. Un dia, per tant, calorós. Tornarem a recordar que l'estiu encara no s'ha acabat, perquè tant diumenge com dilluns les temperatures tornaran a passar dels 30 graus en bona part de les nostres comarques, especialment a la costa i a la zona central. Acabem amb imatges de les que ens fan arribar cada dia avui, amb els espectaculars altocúmuls que s'han pogut veure en l'eixida del sol en molts punts de la nostra geografia. Els recordem que poden enviar imatges a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.